Ho han vist en sumaris, l'incendi d'Eivissa es considera estabilitzat però no controlat, una fita que segons fonts de l'interior es produirà demà. Ara per ara encara hi ha petits focus actius que van perdent intensitat. La tasca de mig miler d'efectius procedents de diferents cossos s'ha aconseguit estabilitzar les flames del gran incendi del nord d'Eivissa actiu des de dimecres passat. La Conselleria d'Interior ha manifestat que només manca sufocar petites parcel·les encara actives. Això provoca que avui encara no es pugui considerar l'incendi controlat. El govern balear reconeix que els danys ecològics són immensos, però espera que hi hagi una lleu davallada del total d'hectàrees cremades. Seguimos barajando los mismos números, zona afectada 1.400 hectáreas, pero que con toda probabilidad, cuando se haga el recuento final, pues este número habrá descendido porque confirmamos que hay determinadas zonas que están intactas. Per altra banda, la majoria dels 300 desallotjats han pogut tornar a casa seva, tot i que una part s'ha endut un gran disgust. Unes 15 cases s'han quedat afectades per les flames. Un poco destrozada, pero estoy intentando recuperar fuerzas para reconstruir y plantar y pensar en el futuro, aunque ya sé esto, hasta que crece son 20 años. Els batlles dels municipis afectats demanaran que la zona tingui la categoria de catastròfica per tal de poder rebre subvencions i recuperar el més ràpid possible l'espai natural destruït.